Bon dia. En aquest vídeo anem a fer una introducció a l'eina Git i veurem algun dels seus conceptes bàsics. Abans que res, què és Git? Git és un sistema de control de versions lliure i distribuït que ens permetrà realitzar un seguiment de les diferents versions que anem produint en un projecte. És una eina comúment utilitzada en projectes de desenvolupament de programari que facilita la col·laboració entre diferents membres d'un equip gràcies a funcionalitats com les branques, que, a més, facilita la gestió i resolució de conflictes d'una manera eficient. Una cosa important a tindre en compte és el no confondre Git amb GitHub o GitLab. Git, per un costat, és el sistema de control de versions que nosaltres podem instal·lar en una màquina, en un dispositiu, en un servidor i que ens permetrà fer el seguiment de les versions d'un projecte. En canvi, GitHub o GitLab és un servei d'allotjament de repositoris de Git en línia. Aleshores, Git es basa en repositoris i hem de tindre en compte que aquests repositoris poden residir o bé en un servidor, en un servei d'allotjament en línia, que en aquest cas els coneix com repositori remot, o bé en el nostre sistema, de manera local. I en aquest cas podríem anomenar-los un repositori local. Aleshores, de moment anem a treballar de manera local i així hem de diferenciar tres diferents elements. Per un costat tenim el directori de treball. El directori de treball és un directori del nostre sistema on resideixen tots els fitxers o tot el contingut del nostre projecte. Sobre aquest directori és sobre el qual es crearà el repositori local, que és un directori ocult anomenat .git, on allí es guarden tota la informació relacionada amb Git, com poden ser, per exemple, la història de les versions, els commits, les diferents branques, l'estat del repositori, etiquetes, etc. També tenim una àrea de preparació, la qual ens ajudarà a seleccionar aquells canvis que volem confirmar sobre el repositori, que ara veurem un poc quin és el flux de treball i com podem fer ús d'aquesta àrea de preparació. Aleshores, abans que res, per poder treballar en Git, el que hem de fer és crear un repositori. Aquest repositori, com he comentat abans, està enllaçat en un directori del sistema. Aleshores, el primer que vaig a fer va ser crear-me una carpeta, un directori en el meu sistema. Així tinc Visual Studio Code, que ara mateix no tinc res obert, i el que vaig a fer va ser obrir una nova carpeta, i així en la meva carpeta d'usuari vaig a crear-me un directori que es diga Git Introducció. Ara mateix aquesta carpeta, a veure, perfecte, ja la tinc oberta, és una carpeta que està buida i el que anem a fer va ser a treballar en la terminal. Per tant, així en terminal puc obrir la terminal Git bash i començar a treballar. Ara mateix aquest directori és un directori buit que no té cap contingut a dins i ara mateix no és un repositori de Git. Per exemple, si jo executo la comanda git status, veurem que em dona un error que em diu que no estic ara mateix en un repositori. Aleshores, el primer pas per a començar a treballar en Git seria inicialitzar un repositori. Això es fa mitjançant la comanda git init. Una vegada fet git init, vegem que ens diu que s'ha inicialitzat un repositori de Git buit en aquest directori i ara en el prompt vegem que ens apareix entre parèntesis main. Això és la branca en la qual ara estem. D'això en parlarem més endavant. Després d'haver fet el git init, si mostrem els continguts amb ls veurem que no hi ha res, però en canvi si ho fem en ls-a per a mostrar els fitxers ocults, podem veure que s'ha creat la carpeta .git amb el repositori.
Si en algun moment decidírem eliminar el repositori, el que podríem fer seria eliminar aquesta carpeta. Si fem rm-r.git, vegem que ara ja no estic en main i que ara mateix, si faig git status, no estic en un repositori altra vegada. Aleshores, tornem a inicialitzar el repositori i ara, en aquest cas, si faig git status, em diu que estic en la branca main, que encara no he fet cap commit i que tampoc hi ha cap contingut en el directori el qual puga afegir al repositori, perquè el repositori està buit. Aleshores, el primer que anem a fer va ser a crear-nos un fitxer. En aquest cas vaig a crear-me un fitxer que es diga readme.md, així, en git introducció. I en aquest cas anem a posar un contingut d'introducció a Git. Estem aprenent a utilitzar Git. Ara mateix aquest fitxer resideix en el meu directori de treball, en la meva carpeta del sistema que m'he creat i on puc jo anar fent els canvis que jo considero. Anem a veure, ara que he afegit aquest fitxer, què em diu git status. Ara, en aquest cas, em comenta un poc el mateix que abans, que estic en la branca main, que encara no tinc cap commit, però així m'apareix una secció on em diu que existeixen fitxers dels quals no s'ha realitzat un seguiment, i en aquest cas m'indica que existeix el fitxer readme.md. També em diu que si vull si vull incluir aquest fitxer als canvis que confirmaré en el meu repositori, ho puc fer mitjançant un git add. Aleshores, el primer pas per a poder afegir un fitxer al meu repositori seria fer un git add i la ruta del fitxer que vull afegir, en aquest cas el readme. Una vegada he fet git add, si tornem a veure git status, vegem que ara el readme està en l'apartat així, canvis que es confirmaran. Bàsicament, aquest fitxer readme ara es troba en l'àrea de preparació, en el staging area. Aleshores, jo ara, si realitzara un commit, afegiria aquest fitxer al meu repositori. Aleshores, els canvis en un repositori de Git, o les diferents versions, es representen com a commits. Cada commit és un objecte independent que emmagatzema la informació sobre els nous canvis que s'han realitzat en el repositori. Podem pensar que cada commit és una foto de l'estat del nostre projecte en cada moment. O una foto o una versió, també podria ser el cas. Aleshores, ara mateix, en aquesta nova versió que jo vull crear, en aquest nou commit, el que faré serà afegir aquest fitxer, el fitxer readme. També, dins de cada commit, s'emmagatzema informació addicional. S'emmagatzema, en aquest cas, la data en la qual s'ha creat el commit, la versió, s'emmagatzema qui ha creat la versió, l'autor, també s'emmagatzema els fitxers que s'han modificat i els canvis que s'ha fet en cada fitxer. Aleshores, si jo intento fer ara un git commit, el que farà serà intentar afegir aquest fitxer en un nou commit. Però com he comentat abans, també emmagatzema la informació sobre qui fa el commit. Per tant, ara mateix, al jo fer git commit, em diu que en Git no sap qui sóc jo, perquè jo no li ho he dit en cap moment. Aleshores, el que he de fer és configurar la meva identitat. Això es pot fer mitjançant aquestes dues comandes, git config global, user email i username. Aleshores, si realitzem aquesta configuració en l'opció global, es realitzarà a nivell de sistema. Per tant, si treballem en altres repositoris diferents a aquest, doncs aquesta configuració també serà vàlida. En canvi, si no posem l'opció global, només es farà de manera local en aquest repositori. Aleshores, vaig a configurar-me jo la meva identitat, seria git config --global user email, i en aquest meu cas seria j.puigcerrer@gmail.com.
edu.gba.es i el git config global user name serà John Puigcerver. Vale. Una vegada ja tinc configurat la meva identitat, ja puc realitzar un commit. Els commits, a més, també emmagatzemen un missatge que indica els canvis que s'han fet en aquesta versió. Val? Per defecte, si jo executo git commit sense cap opció addicional, el que farà serà obrir l'editor per defecte que hem configurat. Val? Nosaltres en el vídeo anterior, en la preparació de l'entorn, vam configurar Visual Studio Code com a l'editor per defecte. Aleshores, si jo ara executo git commit, vale? Sense obert... crec que he borrat la configuració, val? I no apareix. Disculpeu un momentet, vaig a tornar a fer la configuració. Seria git config global, crec que és core editor, i així crec que era code wait. Val? Deixeu-me que ho provi ara. Vale, ara sí. Val? Se m'ha obert l'editor per defecte, que és Visual Studio Code. Abans, no sé si ho heu vist, que ha sigut un poc ràpid, se m'havia obert l'editor que ve per defecte, que és Vim, que és per la terminal i és un poc més difícil d'utilitzar. Però bé, aleshores, jo ara en aquest editor el que puc fer és indicar el missatge del commit. Aleshores, en aquest cas, vaig a fer un missatge que siga afegit readme.md. Li dono a guardar i ara, després de tancar, puc veure que s'ha creat un commit. Com puc veure aquest commit que s'ha creat? En l'opció git log. Si jo faig un git log, puc veure que així tinc aquest commit que s'ha creat. Què passa? Aquesta manera de mostrar els commits, ara mateix que només tinc un, no és important, perquè es veu així tota la informació, però imagineu-se que tinc, no sé, 10, 20, 100 commits. Doncs no és la millor manera de visualitzar, diguem, tota la història. Aleshores, vos recomano que es configureu aquests dos àlies, l'àlies LG i LGA, que el que fan és executar l'eina log en una sèrie d'opcions, que és graph, abref commit, decorate, amb un format en concret, que el que fan és poder observar l'historial de commits d'una manera més amigable. Aleshores, jo vaig a copiar-me aquestes configuracions i vaig a pegar-les en el meu terminal. Aleshores, una vegada realitzades aquestes configuracions, jo puc fer git lg i vegem que ara tinc així el commit que acabem de fer. També, com vam instal·lar l'extensió git graph, si jo vinc així i li dono git graph, puc veure el commit. En aquest cas, tinc així el commit afegit readme, la data en la qual s'ha fet, l'autor, un identificador, un hash, i en aquest cas, en la interfície gràfica, puc clicar i puc veure que s'ha canviat el fitxer readme i si li dono així, puc veure que s'han afegit aquests canvis. Això en la terminal ho podem fer mitjançant l'opció git show. Aleshores, el que puc fer, torno a mostrar l'historial, i puc fer git show i una referència. Aquesta referència pot ser o bé l'identificador del commit, i en aquest cas seria 8F2BA42, així puc veure la informació del commit, l'identificador, el hash, l'autor, amb el username i el correu que he indicat anteriorment, la data, el missatge i els canvis que s'han afegit en aquesta versió, que en aquest cas ha sigut afegir aquestes dues línies, la capçalera introducció a Git amb un paràgraf. També podem utilitzar altres referències. En comptes d'utilitzar el hash, que és un text un poc arbitrari i difícil de teclejar i tal, podem utilitzar referències com en aquest cas el main o el head. Això ho veurem més endavant, però si jo faig git show main, veuré que em mostra exactament la mateixa informació, perquè és la mateixa referència, la mateixa versió.
Val? Aleshores, bàsicament, el funcionament de Git es basa en crear nous commits, un darrere l'altre, en els nous canvis que es van realitzant. Val? Per exemple, jo el que podria fer és, en aquest fitxer readme, vale? Per exemple, vaig afegir un nou canvi, per exemple, si vaig, aquest és un nou canvi, val? I guardo el fitxer. Ara mateix, val? Si torno a fer un git status, val? Em mostro que el fitxer readme ha estat modificat respecte a la versió anterior que es coneixia. Val? Perquè ho vegeu, vaig eliminar el canvi. Si ara faig un git status, val? Git em diu que no hi ha cap canvi en el meu directori, val? Nothing to commit, no hi ha cap canvi en el meu directori de treball respecte a l'estat del repositori local. Val? En canvi, si jo ara faig el canvi, que seria aquest és un nou canvi, i guarde, puc veure que ara Git em diu que el readme ha estat modificat i jo ara puc decidir si vull incorporar o no aquest canvi al repositori. Val? Doncs, per exemple, anem a fer un nou commit. Val? Anem a repetir els passos que hem fet anteriorment. En aquest cas seria git add el nom del fitxer. Val? Si vegem el git status, podem veure si el canvi que ara està en el staging area. Val? I ara podria fer un git commit. Val? Abans, quan li he donat a git commit, se m'ha obert l'editor per defecte. Una cosa que es pot fer també és indicar l'opció "-m", val? I així indicar el missatge del commit, i aleshores doncs, això evita que se'ns hagi d'obrir un editor per a poder indicar el missatge. Aleshores jo sí podria posar, per exemple, git commit, "-m", un nou canvi. I si li dono, vale? Si faig un git status, em diu que no hi ha cap canvi respecte al que coneix el repositori. Val? Diguem que tenim el directori de treball net, no tenim nous canvis. I si ara fem el log, vale? Git log, podem veure els dos commits. Val? Si fem un git lg amb l'àlies, vale? Podem veure aquests dos commits també. Que també en git graph podem veure així els dos commits que hem fet. Val? I en aquest cas, si volem mostrar la informació d'aquest primer commit, podem fer un git show main, i podem veure que els canvis que s'han fet ha sigut afegir al final del fitxer readme una línia en blanc i la línia, aquest és un nou canvi. Aleshores, res, espero que hagi quedat clar com crear un repositori de Git i com començar a realitzar canvis de manera local en aquest repositori, mitjançant diferents commits. I res, en el següent vídeo acabarem de veure aquesta secció de la introducció a Git.